Hola, sóc l'Ixam, del Departament d'Informàtica de l'Hospital i us ensenyaré com és el meu dia a dia. Si m'acompanyeu? Tens un minut per comentar-te una cosa? A la REA, a la sala de treball, te'n recordes que abans... I la trucada que acabo de fer és per gestionar aquest impàs, no? De desmuntar els equips perquè vinguin els de manteniment i col·loquin les reixes per tornar a col·locar els equips. Hola, bon dia. Què tal? Com esteu? Venia a revisar la incidència que m'heu comentat de la impressora. Sí. Si li vols donar un cop d'ull... Vale, ho reviso si voleu, amb el vostre permís. Gràcies i qualsevol cosa ja anem parlant, vale? Que vagi bé, adeu. Ara hem vingut a la UCI. Primer, abans d'entrar, ens hem de canviar perquè, com veureu, és un espai restringit i cal que tinguem totes les mesures de seguretat. Anem a parlar amb en Javi, que és el supervisor de la UCI, que ens expliqui quin és el problema exactament. Veniu amb mi, sisplau. Hola, Javi. Vinc a revisar el tema... Sí. Va bé ara? Sí, ja pots entrar, que necessitem que ens solucionis. Vale. Mira, tenim dos problemes. Un és que, quan volem fer l'acte d'infermeria, imprimir la impressora no ens imprimeix. El control. Sí, Vale. deu ser falta de configuració. Sí. I l'altre és ara ens estan passant les dades en el xat, en el programa. Vale. Doncs, Javi, ja qualsevol cosa ja ens ho feu saber, vale? Molt bé. Doncs moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu. Ara revisarem el quiròfan 6 perquè la màquina de perfusió no integra bé a la base de dades. Hola, Julià, Ixam. què tal? Bones. Mira, t'he trucat Sí? perquè no puc imprimir les etiquetes des d'aquesta impressora. Faig un cop d'ull i ja Molt bé. t'aviso. Gràcies. Merci. Fins ara. Fins ara. Ja podem comprovar que realment està ben calibrada i començarem a fer una prova. Comprovem que realment surti i efectivament la impressora ja torna a funcionar bé.